Coneixeu l'Albufera? Conten que fa molt de temps a prop n'hi havia una zona frondosa i boscosa plena d'alimanyes i animalots on ningú s'atrevia a entrar. Bé, ningú no. N'hi havia un xiquet, un pastor d'ovelles que es deia Miquel i que pareixia que no tenia por a res. Però és que Miquel tenia un secret. Una vegada, pasturant a prop, s'havia trobat amb una... No li va fer por, li va fer peneta i li va donar un poc de lleteta de les seues ovelles. La serp se la va veure tota i després li va pujar per el braç i se li va enrotllar al coll com un collar. I Miquel li va posar nom, li va dir Sancha. Cada matí Miquel s'apropava a aquella zona frondosa i boscosa i la cridava: Sancha, llarga Sancha, vine i fes-me una abraçada. I la serp venia, li pujava per la cama, per la cintura, i se li enrotllava al coll com un collar. I allà que anava Miquel sense por a res. La gent el veia al poble amb una serp al coll i s'allunyava d'ell. Porta un dimoni al coll! Però què dieu? Si és la meua amiga Sancha. Miquel sempre estava sol, però d'ell no li importava. L'únic que necessitava per a ser feliç eren les seues ovelles i la seua amiga Sancha. El que passa és que un dia va arribar la guerra i a Miquel el van obligar a ser soldat. Aquella guerra va durar massa. Totes les guerres duren massa, fins i tot si només duren un dia. Però és que aquella va durar anys i Miquel va deixar de ser un xiquet i es va convertir en un home gran. Però la guerra va acabar i Miquel, molt content, va tornar a la seva terra valenciana, a l'Albufera, amb tots els desitjos del món de tornar a veure a la seva amiga Sancha. Es va plantar junt al pla i la va cridar: Sancha, llarga Sancha, vine i fes-me una abraçada. Sancha, llarga Sancha. Però res. Sancha, llarga Sancha. La cridem entre tots i totes. Vinga, anem. Sancha, llarga Sancha. Caram, quina pena, va pensar Miquel. Això és que Sancha s'ha cansat d'estar sola i se n'ha anat a un altre lloc a buscar un altre amic. Però en això que es va escoltar el so de fulles que crepitaven, de matolls que sacsejaven, de troncs que tremolaven. I Sancha es va alçar alta com una persona. Ja no era xicoteta, ara era enorme. Sancha va mirar a Miquel als ulls i va pensar: qui és este home que em parla com si fora Miquel? Miquel era un xiquet, però este home és gran. Si no és Miquel, me'l menjaré. És Miquel? Què penseu? Qui és este home que em parla com si fora Miquel? Miquel era pastor d'ovelles, però este home va vestit de soldat. Si no és Miquel, me'l menjaré. És Miquel? Què penseu? Al final Miquel la va mirar i li va dir: Sancha, llarga Sancha, amiga serpentera, jo et vaig trobar abandonada quan eres xicoteta. Jo t'alimentava amb dolça llet d'ovella i quan et cridava venies molt contenta. Mentre jo pasturava recorrent esta terra, del meu coll penjava el teu cos, serpenta. Sancha, llarga Sancha, ja no eres xicoteta, però fes-me una abraçada si encara eres amiga meua. I Sancha el va reconèixer. És Miquel! I va anar a penjar-se del seu coll, com sempre feia, però es va aturar. Miquel
la va mirar. Sancha ja no era xicoteta, Sancha era gran. I si es penjava del coll de Miquel com abans feia... Ui! El podia ofegar. I Sancha no volia fer mal al seu amic, de manera que va alçar la cueta, la punta de la cueta, i li va fer una carona en la galteta. Miquel la va mirar, aixos ulls blancs com perles de la mar, i li va aparèixer veure una llagrimeta. Però això és impossible, veritat? Tots sabem que les serps no poden plorar. Sancha es va girar i se'n va anar molt ràpid. Miquel la va cridar i la va cridar! Però Sancha ja no va tornar. I van passar els anys. I un dia, quan Miquel era vellet, estava llegint el periòdic al casino, quan va veure una notícia. Un enorme monstre trobat a un llac del nord. Un llac? Un llac com l'Albufera! I Miquel no s'ho va pensar. Va agafar la motxilla i al nord que se'n va anar. I allà viu encara, a un llac que es diu el llac Ness. Tot el món pensa que allà n'hi ha un monstre prehistòric, però nosaltres sabem que en realitat és una serp valenciana que es diu Sancha, que li agrada la llet i que és amiga d'un pastor que es diu Miquel.